Hola nois, benvinguts a un vídeo i avui tinc a Galàntica connectada, escoltant el que dic. Vosaltres no la sentiu, també està jugant al Pico perquè ara el té. I hem estat parlant i resulta que va més avançada que jo. Sí, és una mica lamentable, bueno, no passa res. La tinc aquí per ajudar-me en qualsevol moment, de moment no la sentiu. Galàntica m'ha dit que, mira, saps què? De silenci, si està silenciada, que m'expliques el que m'has dit de les ulleres. Estic davant del Club Sunshine. Estàs aquí? Vale. Ara se m'escolta? Sí, crec que sí. Si no et pujo Vale. Sí, ara sí. Fijo. Bàsicament, si entres al club sense... o sigui, el seguiment de la història és que has d'entrar a un club, bàsicament, per seguir la història i poder seguir avançant. Llavors no et deixa perquè diu que tens un aspecte com molt lamentable. Llavors, si vas a la... Això, bàsicament. Sí, ara tinc les ulleres. Ja, Vale. perquè no pot veure la pantalla Llavors, perquè l'ordinador hauràs de no... posar cap al club i llavors el robot t'escanejarà i et deixarà passar. Doncs ara el que estic fent és estic aquí davant del Club Sunshine, li dono a la Z i em diu: hola, vols entrar al Club Sunshine? I li dic sí. I em diu vale, deixa'm veure el teu estil, queda't quiet. M'escaneja durant 6 anys, més o menys. T'estic analitzant, no et moguis. Estic analitzant, no em moc, jo no em moc, senyor. Vale? I quan estic aquí em diu, ya veo, optaste por un look, vale, bien. El que em passa... Gràcies, moltes gràcies. Entre tu i jo, somos a la moda que llevas... Entre tu i jo, està a la moda que portes... Aquesta moda que portes és de l'any passat. Però sembla bastant desesperat. Vinga, entra. Vale, gràcies, Galàntica. Ara et baixo el volum. Gràcies per ajudar-me. Crec que no s'ha sentit bé, però... Hem entrat al Club Sunshine. Bueno, entrem ara al Club Sunshine. La Galàntica ens ha ajudat a entrar-hi. Havíem de portar les ulleres. I que ens escanegés. Vale, vaig a pujar el volum. Ara s'ha sentit Pico bé. Pues no se sent bé, perquè lo vale, no? Bueno. Mira, Pico, si no em vols ajudar, no m'ajudes. Bueno, pues aquí estem. Estàs en el Club Sunshine, Sunshine Inc. Va construir aquest club de la nostra ciutat per fer les nostres vides més felices. Però ara estan talant els nostres arbres i tothom està massa ocupat ballant per fer alguna al respecte. Sembles al nostre costat, però ens n'hem d'assegurar. Ui, anava a fer un tenim que... Això, no sabem d'on ets, però si veig amb unes ulleres tan molones, em va deixar passar, no? Bueno, és igual. Però aviat podria ser una espia, o pitjor, una al·lucinació cognitiva mútua. No sé què m'està dient. La cosa és que necessitem una prova de que estàs al nostre... Ves el robot allà? Sí. S'ha autoproclamat rei de la pista de ball en el club. Ningú s'ha atrevit mai a desafiar-lo en una... I aquesta és la nostra part. No hauries de tenir raros... No deberías tener reparos en enfrentarte a él. Que ens enfrontem a ella ballant, no? Toma! Foli fort! T'estarem observant. Vale. Ara entenc que hem d'anar a ballar. Senyors, surtin del mig, per l'amor de Déu. Menuda canya! Aquest està a tope. 0. Aquí estoy. Vale, ara ens hem de barallar amb aquest avall, no? Soy el rei de la pista. ¿Has venido a desafiarme? Sí! Sí? No, que es fa amb la Z. Ja, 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 ja. Ja. Ja, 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 ja. No te lo crees ni tu. Vamos al grano. Vale, ara vaig a ballar. Entenc jo. Vens el robot a la batalla de ball. 2, 3... Ai! No! No n'he fotut ni una. Dreta, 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 amunt, amunt. Dreta, amunt, avall, esquerra... Toma! Dreta, amunt... Avall, dreta, dreta, dreta. Soc una fiera. Amunt, avall, dreta, amunt, avall. Ai, catxis. Esquerra, dreta, dreta, amunt... No n'he fotut ni una. Amunt, amunt... No sé, si em donen el premi no sé per què me'l donaran. Perquè ha sigut... Ai, Dios.
Galàctica m'acaba de guanyar 64-40. Vale, jo hi torno amb més concentració, vale? Ara estaré callada. Véncelo en la pista de baile. Perquè això dic com diu. 1, 2, 1. Mare meva, m'està sortint ara. 1. Mira, si ara ho he fet, no sé com. N'he fet menys que... Bueno, d'aquí 6 anys jo us aviso, vale? Quan ho tingui bé. Vale, la primera part és fàcil. 1. I em fallo una. Saps? Vale, anem millorant. Ell ha fet... Jo he fet un 4% més i ell ha fet un 7 o 8% menys. Otra vez. És increïble, Atrec volumet, molt bé. Vence el robot de baile. Vale, tornem, És que ni una. T'ho juro que no en sé, soc tan manca, però tan... Fa 58 i jo 42, és que... Bueno, nois, d'aquí 63 anys jo us aviso, vale? Us aviso i, bueno, que no ho tingui fet. Va, digue'm que sí. ¡Sí! ¡Vamos! ¡Vamos! Galàctica, escúchame con atención. 58-60. He guanyat, porto 6 hores per fer-ho. 6 hores. Bé, Onyx, bé. Ho he aconseguit, xaval. Continuar. Vinga. Ho he aconseguit, tio, ho he aconseguit. Ah, ya vemos que no tienes miedo a vencer a los robots. Toma esto, seguro que sabrá qué hacer con ella. ¡Una carta magnética! Encuentra una utilidad la carta magnética. Nois, aquí, amb aquest ímpetu d'haver guanyat, he guanyat un robot, tio. He guanyat el robot, xaval. I aquí amb la moneda d'aquest senyor, de Sunshine. No, que dóna l'aj. He guanyat el senyor Sunshine. I bueno, nois, espero que us hagi agradat aquest vídeo. M'he fet un fort de ballar que no sap ningú, darrere de càmeres, que ho sapigueu. I què es diu aquest senyor? Has vist el rei de la pista del club? He sigut jo. Mira, toma, estàs antiquat. Vinc jo d'allà. I sóc jo el nou rei del club. I bueno, nois, espero que us hagi agradat avui el 7è capítol de Pico Nico. Ens veiem la setmana que ve, o d'aquí 2, no sé, quién sabe, amb un nou capítol de Pico Nico. I fins una altra.